Visitar Herència Altés és entrar a una reserva natural que enamora. També ajuda a tastar els seus vins, prestigiosos, multipremiats. Fent la ruta a peu pel voltant del celler, et trobes amb vistes immillorables a alguns dels millors paisatges de la Terra Alta. Una experiència divertida és el mos de paratge, un pícnic amb vi i un cistell ple de menjar ecològic, de proximitat i deliciós. Estimen molt el seu paisatge i per això tot gira entorn la sostenibilitat i protegir la biodiversitat de la zona, que és extremadament rica. Es poden tastar els seus vins directament de les tines, dels fudres, i constatar que són singulars, amb personalitat i molt bons. És un celler per descobrir la garnatxa blanca, la varietat estrella de la comarca. Aquí se'n poden tastar fins a 5 diferents i es pot visitar amb nens. Per ells tenen jocs i molt espai. Herència Altés, amb aquest edifici tan icònic, és un dels cellers més moderns i sostenibles de la Terra Alta.